aquesta sincronització de les persones que aixequen aquesta estructura, hauríem de dir que és quasi bé perfecta per aixecar alhora aquesta estructura. Quarts a terra, tots tres es deixen per sota, i un cop els quarts quedin en l'aire, els veiem perquè els terços estiguin a terra, es concedeix intent aquest 3-7 aixecat. La resta de gent que no està aixecant, està fent mans i atents a aquesta estructura. Doncs com els quarts estan aixecant, exercici, encara estan de genolls, els terços, un cop estiguin drets, veiem l'última aixecada. Per tant, intent de 3-7 aixecat, on el que veurem, com sempre, són dos aixecades.